Sara Ortiz y Lozano. I gràcies per vindre en una nit tan especial com és l'acte de proclamació. En primer lloc, volia donar l'enhorabona als nostres representants 2018, Lucía, Héctor, Maria i Carrete, perquè ens han fet gaudir d'un gran any i han deixat a la nostra comissió en el lloc que es mereix. Un abraç als quatre. Vull donar les gràcies a la Junta Directiva per la seva dedicació a la nostra festa, les falles, per fer que la nostra comissió estiga sempre en lo més alt. Espere que continuem gaudint de la nostra festa i passem una gran setmana fallera 2019. I aquesta junta té un capità, que és el nostre president, Martín, el meu compi. Martín, gràcies per voler estar sempre al meu costat i tan pendent que estiga bé i sempre amb un gran somriure. A més, volia agrair-te tots els teus abraços, les teues bromes i totes les rises que estem compartint. Gràcies per acompanyar-me en tots els actes. I altra cosa que volia agrair és el privilegi que hem tingut enguany d'anar a Segorbe gràcies a tu, ja que he gaudit molt i ha sigut una gran experiència. Gràcies per tot, compi. I ara, donar-te les gràcies a tu, Amparo, ja que sempre eres molt detallista amb mi. I altra persona molt especial és la nostra fallera major, Esther. Gràcies per tots els moments que estem vivint juntes. Encara que ja et coneixia pels playbacks, enguany he descobert moltes coses de tu. He descobert que eres una gran persona, que eres molt simpàtica, molt graciosa i sempre amb aquest somriure que et caracteritza. Gràcies per tots els teus abraços, per donar-me la mà i llevar-me els nervis, per tots els somriures que ens transmitim i en què amb una mirada ens diem més que amb 1000 paraules. Gràcies, et vull molt. I puc dirigir-me a la teua família, en especial a Núria i a Paqui. A Núria per estar sempre al nostre costat i dir que anem tan precioses. I a Paqui per tots els moments tan divertits que hem passat junt a tu. Ara, com no, donar les gràcies a la meva família per estar sempre tan pendent de mi i al meu costat. Gràcies a Alba, Tamara, Mar, Alejandro, Sergio, Ángela i José María per el regal que m'heu fet i sorpresa que m'he fet aquest matí. M'ha agradat molt. Gràcies. I gràcies a la meva cosina Clara per estar al costat de mi enguany. Enguany tinc el privilegi de tindre una fotògrafa personal que fa l'esforç de treure unes fotografies magnífiques i està sempre al meu costat. Gràcies al Gucci. També tinc una peluquera particular que m'està fent tots els pentinats, com per exemple aquest que porto avui i que està molt contenta de que estigui així. Gràcies, cosina. Altra persona molt especial és la meva superrequete compi, perquè ha estat amb mi com una segona mare. De vegades he escoltat que has dit que jo vaig agafar el tèstic d'ell, que jo et vaig ajudar en moments molt complicats. I encara que preferiria que les coses no foren així i que poguera estar així amb nosaltres. Mare, les persones que vols mai se'n van, per això sempre estarà al nostre esforç. I avui
l'abraç més fort del món per als meus iaios, perquè els vull un muntó. I ara, com no, donar les gràcies al meu pare, perquè sense ell avui no estaria així. I vull que sapigueu, perquè sempre dic el mateix, i és perquè quan vaig complir 11 anys, el meu pare em va fer el millor regal que podia desitjar, que era tot el temps que necessite per a desempenyar aquest càrrec com a fallera major infantil. Per això sempre dono les gràcies amb la mateixa frase. Gràcies, papà. I ara, com no, donar les gràcies a la meva mare. Dir-li com sempre gràcies per tant. I és perquè seria molt llarg dir-te tot el que sé per tu i el que sé que has fet i estan fent per mi. Ja t'ho dic a casa, per això avui et dic com sempre gràcies per tant. Visca la Falla Saragossa, Parc Central, i visquen les Falles 2019.